està ben parit, S'ha passat que clavarem allò al pit. Ara. A la sortida del túnel. Bueno, doncs mos feia falta, sortir un ratet. El riu és vida, sí el transvasament! El riu és vida, sí el transvasament! Això és l'aire este, que este aire mos fa anar, no. El riu és vida! Jo el que diria, Joaquín està exaltat avui, està exaltat, que està feliç, està respirant este aire. Però bueno, seguim endavant en esta sortida que feia dies que no sortíem, del Sortir Mitjalem, i encara que no estem tots, tota la colla, bueno, també vos trobem a faltar. A la pròxima potser podem estar tots. Woke up this morning, feeling round for my shoes. You know about that, baby, I got these old walking blues. I woke up this morning, feeling round for my shoes. A veure, este grup que diuen que està parat, no és veritat que està parat. Mira, este grup, mira si està actiu, que aquí, els veteranos de la colla, estem aquí pegant-li canya. Uns detrás. Aquí van ballar por Sí. Mira, i detrás, los que estan caminant també, a punt d'entrar al túnel. Molt bé. I unes altres que estan una miqueta més atrás. Vale? Unes altres que estan una miqueta més atrás. Així queda parat este grup res, los més actius de tots. El que passa que ara ocupem el temps en més coses, claro. I've been separated, and Lord, I don't mind dying. Bueno, allò era una fàbrica de ciment o no sé què era allò, abans. Some folks tell me, oh, blues ain't bad. I got the worst old feeling that I ever had. Some folks tell me, oh, blues ain't bad. You know I got the worst old feeling, Lord have mercy, I ever had. Woke up this morning, feel around my shoes. You know about that, babe, that whole walking blues. Woke up this morning, I feel around for my shoes. Oh, you know about that, baby, I had them old walking blues. Play the blues. Felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats.
felicitats! Aaron! Avui que fas 30 anys! Aaron! Bueno, doncs ja estem arribant, Mos queda, no res, mos queda 1 quilòmetre, més o menys, però ja quasi que estem al puesto. Sí, som molt templats. Aquí estem, tots hem arribat. A veure, així, ara sí que es veu. Ja hem arribat, Teresa també va aquí al meu costat. Sí, però no me filmes molt. Van fent bikini, operació bikini. Scared beyond belief, way down in the shadow. Bueno, doncs ja estem arribant al puesto. Són 8 quilòmetres i poquet. Ho han fet en 1 hora i 48 minuts, més o menys, tranquil·lament, sense córrer. I bueno, doncs encara mos ha sobrat temps. Aquí està la penya. Que veieu si estan frescos? Encara podríem tornar una altra vegada a peu, allà baix. No? Encara trobo que podríem tornar. All just bits of paper flying away from you. Oh, look how we'll take a good look what goes down here. You must learn this lesson fast.